accessibles per a persones amb dificultats de mobilitat. Per tant, és principis en tenen, però creiem que necessiten els municipis o des de la vessant metropolitana poder oferir un servei d'interlocució de finestreta única o més àgil amb les empreses per facilitar totes aquestes eines i reptes que tenim. Però que es poden adaptar per tràmits locals. Llavors, una de les qüestions que estem estudiant és si fem servir la FUE o no. Per això, aquesta és la qüestió. Escolta, ara inventeu finestretes úniques si hi ha una extra marxa. La competitivitat i per donar resposta a la necessitat de les empreses, en definitiva, l'única via són la via dels certificats de professionalitat. Permisos, taxes i, a més, una mica lligat al tema de les ordenances, sí, en els metodologies. De fet, és tot el treball que esteu fent. Thank you.